La celebració de la Milla Nàutica va donar el tret d'inici de dimarts de Festa Major a l'Hospitalet de l'Infant. Aquesta prova, al igual que la travessia al Port Nedant, que va tenir lloc a continuació, va estar organitzada pel Club Nàutic Hospitalet Vandellós i entre les dues van comptar amb més de 180 esportistes participants. Hace ya 48 años, ya casi no me acuerdo, muchos años, empezamos lo que es la travesía al puerto. Y ahora 8 años se nos ocurrió hacer lo que es un poco ya una milla náutica. Y vamos para la octava y realmente tiene una participación muy, muy, muy buena y además vienen de muchos sitios. Va repartido por categoría, la milla náutica es única categoría, solamente diferenciamos entre hombres y mujeres, a masculino y femenino, y el resto ya por categorías masculino y femenino y por edades. De pre-benjamín hasta senior 2. Premios, pues unos trofeos que realmente son muy bonitos, diseño espectacular de la forja de hierro de nuestro compañero y socio del club, que son muy, muy peculiares porque son específicos para esta prueba. Des del club es van mostrar molt contents en la participació assolida en guany. El dimarts de Festa Major també va comptar amb actes religiosos, com la missa major de la Festa de l'Assumpció de Maria, cantada per la Coral Arsis. I al migdia, la Fina Navarrete i el DJ Òscar Sánchez van oferir una sessió d'aigua gym a la platja de l'Espigó. Els actes van continuar a la tarda amb la celebració de la primera diada castellera a les 6 de la tarda a la plaça Catalunya. En ella van participar els xiquets de Torredembarra, els xiquets de Cambrils i els xiquets de Reus. Aquest era el primer any que se celebrava aquest acte a les festes de Sant Roc i va comptar amb èxit de públic. Els més petits i petites també van tenir el seu moment a la jornada de dimarts amb l'actuació infantil del grup Els Atrapasomnis. Aquest està considerat el millor grup musical infantil de 2022 i l'acte va tenir lloc a 8:15 de la tarda a la plaça Berenguer d'Entença. I a la plaça Coll de Balaguer a 8:00 de la tarda el grup Veus de Reus va oferir el seu concert d'havaneres. La zona de les Penyes, per la seva banda, hi havia una activitat de karaoke prevista per a 8:15 de la tarda, però es va haver de suspendre per un problema amb el grup elèctric. I a 9:45 de la nit va tenir lloc el sopar de germanor, amb carn a la brasa i també una opció d'hamburguesa vegana, que va comptar, al igual que totes les activitats organitzades enguany per les Penyes, amb xifres molt elevades de participació. Estamos para cenar hoy casi 1.100 personas también. Ha sido todo un éxito. Lástima que no lo hemos podido amenizar con el karaoke porque el grupo no funciona de electricidad y era una actividad que siempre la hacemos al final, el último día, y en este caso lo habíamos puesto para amenizar la cena y que todo el mundo pudiera participar, tanto peñistas como gente que no es de las peñas, que viene de fuera, que tenía también muchas ganas, y esperemos que el año que viene sí que lo podamos hacer y repetir y que sea todo un éxito. Así que nos queda disfrutar del último día, que va ser muy, muy guay. Així, des de la Comissió de Festes fan un balanç molt positiu de les activitats organitzades a les festes d'enguany. Totes les activitats han tingut molt d'èxit, sobretot destacar, per exemple, el concurs de còctels, que sempre l'havien fet de mojitos, però enguany hem volgut canviar per ampliar una mica el ventall de possibilitats a l'hora de fer el còctel, en aquest cas, i ha tingut molt d'èxit, hi ha hagut molta originalitat i la veritat que la gent s'ha volcat molt a participar i estem molt satisfets amb l'acollida. També voldríem destacar que hem fet una paella popular, que és el segon any que la fem. Al migdia ha sigut una paella de diumenge i hem venut gairebé 400 tiquets de paella. Ens hem ajuntat en guanyar la plaça Coll de Balaguer, amb vermut inclòs, així que també estem molt satisfets per aquesta banda, per tot el que respecta a les activitats gastronòmiques, en aquest cas. Des de les Penyes també van voler recordar la presència durant totes les festes del Punt Violeta. También queríamos agradecer al Punto Violeta, que ha estado aquí todas las noches en la zona de Peñas, porque ha sido todo un éxito, toda la gente se ha podido acercar e informarse y poder concienciarse sobre este tema que es muy importante. La nit va finalitzar amb el segon festival Senior Summer Life de l'Hospitalet de l'Infant amb el grup Sirex, seguit del gran espectacle Tributo a Mecano a càrrec d'Aida Lee i DJs a la zona de les Penyes fins a la matinada.